Um, jo crec que és útil, no m'agrada dir indispensable perquè conec molt bons traductors que no han fet la carrera i que tradueixen meravellosament. Per exemple, m'agrada molt com tradueix l'Anna Casasses, ell no tradueix del xinès, però té un estil i fa unes traduccions impecables i ella no va fer la carrera de traducció. Per tant, no puc dir que sigui indispensable, però sí que em sembla que és útil fer la carrera de traducció, perquè clar, imagino que si no la fas hi ha tot un seguit de coses que l'has de fer de manera autodidacta, autònoma i que t'has d'espavilar tu. A la carrera tens el teu compendi, no, de coneixements que t'acceleren potser el procés de posar-te a traduir. Per tant, jo crec que és molt útil, que et dona uns coneixements teòrics i pràctics, no? Perquè no és només la pràctica, també és el fet de poder reflexionar sobre les decisions que prens quan estàs traduint, de com influiràs no només el lector, sinó també la cultura que estàs transmetent. O sigui que és una mica tot això el que crec que et donen la formació en traducció, més enllà de la part pràctica. Per tant, no crec que sigui indispensable, però crec que és molt útil i molt recomanable. També jo crec que la carrera ha evolucionat, ja ha anat incorporant moltes coses. Jo vaig acabar fa més de 10 anys, no? I clar, les coses que jo me'n recordo que només traduïa en diccionari. Ara el diccionari en paper. El diccionari en paper potser és l'últim recurs que faig servir ara. Primer miro Google, miro el Paiquer, miro contextos, miro definicions online i com a últim recurs ja amb les definicions online de monolingües no me'n surto, doncs vinga, a veure què diuen els diccionaris en paper. Clar, el diccionari en paper ralentitza moltíssim la feina. Per tant, jo quan vaig acabar trigava molt, no era eficient. Vull dir, sí que potser hauria pogut fer alguna traducció, però és que no m'hi hauria pogut guanyar la vida. Anant fent l'estada d'immersió a la Xina, doncs clar, vaig millorar moltíssim, i tot i que encara continuava amb el paper, perquè els recursos electrònics encara crec que vaig trigar un parell d'anys a incorporar-los a la meva pràctica, però ja em sentia que podia ser una mica més àgil, i quan vaig fer el màster de traducció de xinès em sentia que anava una mica més per feina. El primer que vaig fer va ser posar-me a treballar a una empresa, al departament d'importació-exportació, amb la il·lusió que em fessin anar a fires i em fessin traduir molta cosa de xinès, i m'era igual que fos cosa tècnica, perquè em semblava que era on jo volia estar. Llavors, entre que la feina no va ser el que jo esperava i que vaig descobrir altres coses, no? Potser vaig veure que el món de l'empresa no m'atreia tant. Jo sempre havia fet classes d'anglès, em va sortir l'oportunitat de fer classes de xinès, vaig provar-ho, em va agradar, i llavors vaig descobrir el món de la investigació, que també m'agradava, i com que soc molt curiosa, no? Sempre penso que sento curiositat per moltes coses, doncs... A mi la carrera em va agradar moltíssim, tinc molt bon record dels 4 anys. Si tornés enrere és la carrera que tornaria a fer. Em va agradar molt, i així com trobo que totes les assignatures aportaven, no? Potser sí que parlaves amb gent, no? Companys i companyes de carrera, i l'assignatura, per exemple, la de lingüística la tenien atravessada. Jo no, em va agradar tant com les altres, no? Evidentment les de xinès m'agradaven més, perquè em sentia que era el que jo volia acabar fent, però trobo que totes les assignatures m'aportaven, i per tant totes les opcions que jo pensava que podia tenir en acabar la carrera, totes em semblaven igual d'atractives, perquè els veia, no sé, veia que em farien sentir realitzada en aquest sentit. Primer només m'arribaven traduccions d'àmbit més administratiu, alguna cosa tècnica, vull dir, just quan vaig acabar el primer màster, que va ser quan vaig començar a fer alguna traducció del xinès.
clar, molt avorrit. Molt avorrit, però bueno, al final també li acabes trobant el què, i me'n recordo un cop que vaig traduir com un conveni d'una empresa i era bastant interessant veure la manera com posaven les clàusules, els xinesos, i bueno, és un àmbit que sempre m'ha cridat l'atenció. I després el primer encàrrec gros que em va arribar va ser d'un periodista, el Vicent Sanclemente, que estava fent la seva tesi sobre la censura la censura o autocensura també d'un periodista xinès i una periodista cubana. Llavors, ell estudiava el cas d'un periodista xinès, el Wang Heixin, que és un periodista que va destapar molts casos de corrupció i tenia el seu propi blog, que a vegades li censuraven, però que ell, tot i així, no, el periodista a vegades ni que pogués tenir un escrit durant 2 hores, doncs per ell ja era un triomf, no? I clar, em va demanar que li traduís l'escrit més llegit de cada mes durant un any, que em sembla que era el 2012. Llavors va ser el meu primer encàrrec gros, la veritat és que eren entrades, escrits molt llargs cada mes, o sigui que al final la traducció escrita així, sense maquetar ni res, a Word, però tenia més de 100 pàgines, potser 150 pàgines, al castellà, sí. I clar, va ser molt interessant, però va ser molt difícil també perquè, a més, era una traducció que venia amb un encàrrec molt concret, no? I és que ell necessitava poder analitzar aquesta traducció com si estigués analitzant el text original. És a dir, no és una traducció que jo feia pel públic que desconeix què és la Xina o per un públic general. Era una traducció que jo li feia per aquest periodista, el Vicent Sanclemente, perquè pogués fer aquesta anàlisi, no? Com si estigués llegint el discurs de l'autor original. Llavors això em donava avantatge en molts aspectes, perquè clar, si jo hi havia alguna cosa, algun eufemisme, el podia mantenir com a eufemisme o el podia explicar en una nota al peu de pàgina, o sigui que en aquest sentit era molt flexible la decisió que jo prengués, no? Perquè el que ell volia era entendre doncs, que allà hi havia un eufemisme i poder analitzar l'eufemisme, per tant, era fàcil perquè el podia explicar i no és allò que tu has de pensar, si això m'ho trobés un subtítol em moro, què faig, no? Però en canvi llavors hi havia coses que em costaven, no? Com l'estil, no? Perquè era un periodista que escrivia molt en tercera persona, però aquí els periodistes és molt estrany que escriguin en tercera persona, llavors em costava trobar com fer-ho, entre saber si mantenir la tercera, canviar a impersonal, però clar, com que havia de ser analitzat, doncs hi havia tot aquest seguit de dificultats, a part de les dificultats emocionals. I intrínseques de la llengua. Aquí va ser l'impacte emocional d'algunes de les traduccions, perquè me'n recordo que n'hi havia una que era, el títol era, em sembla, l'home més desgraciat de la Xina. El pare més desgraciat de la Xina. I era un pare que un dels fills havia sigut un dels afectats per les vacunes aquelles en mal estat, que em sembla que va acabar morint, el fill d'una vacuna en mal estat, i l'altre fill va ser un dels afectats per l'escàndol aquell de la llet en pols en males condicions. I era un text molt dur, a més havia de traduir fotografies de les pantalles de mòbil dels missatges que s'enviaven. Hi havia de tot, en aquella traducció hi havia de tot. Vaig aprendre moltíssim, però diria que és potser la traducció més difícil que he fet per molts motius. Uau! I llavors, a banda d'això, he anat fent això, alguna traducció. Ara ja en faig molt poquetes d'aquestes més de tipus administratiu. Algun cop, si me n'envien alguna curta, potser la faig perquè m'agrada saber què es demana, no? Més per saber què es demana de traduccions i tenir com una panoràmica més àmplia del tipus de traduccions que es demanen, que no pas pel text o pel benefici econòmic, sinó més per saber si el dia de demà haig de fer classes de traducció de xinès, doncs per tenir més exemples reals, no? Per poder compartir, per exemple,
un cop em vaig fer una que era una bossa de patates. Llavors, no ho vaig fer ni pel benefici ni pel... Bueno, sí, per saber quines dificultats podem trobar, no?, en la traducció de l'etiquetatge d'una bossa de patates. I llavors les últimes que he fet així, a banda de tot això, són uns contes que em van arribar a través d'una companya d'aquí de la Pompeu Fabra, una companya xinesa, perquè es veu que ara hi ha un conveni entre no sé quina associació d'escriptors de la Xina amb l'associació d'escriptors cubana. Llavors a Cuba publicaran uns contes xinesos, a Xina publicaran uns contes cubans, evidentment traduïts, i em va dir si podia fer traduccions, i també han sigut molt xules aquestes traduccions, perquè he fet un conte d'un autor, un és de Mongòlia Interior i l'altre també és d'una altra província, no me'n recordo si era Hubei o... no me'n recordo ben bé quina província, però que parlen molt de les migracions internes de la Xina, de la duresa de la vida dels migrants que van del camp a la ciutat, i han sigut molt maques per això, perquè m'han portat molts records de quan vaig viure a Pequín, que a més ho veiem molt, no?, dels venedors ambulants, coses de les condicions de vida que veies en quin estat vivien, no?, i m'ha agradat molt també fer aquestes traduccions que, potser més pels records que em portaven, no, els textos també eren macos, un més que l'altre. Bueno, primer de tot dir que de traducció jurada de xinès-català se'n demana molt poca. L'únic cop que he fet servir el segell crec que era amb uns expedients acadèmics, però, bueno, qui sap si en un futur hi ha més demanda,